Des de fa 10 anys, EDC Natura Fundació Omatxa realitza projectes de desenvolupament i de conservació amb les comunitats indígenes de la selva amazònica colombiana. En aquesta ocasió ens acompanya Ainhoa Ferrer, cantant del grup de Vila-real Tirant lo Rock. Volem que conega de primera mà els treballs que la nostra ONGD realitza en aquest país. Seran més de 18 hores de viatge, dos avions i una llanxa ràpida per arribar a la nostra destinació, Puerto Nariño, en el cor de la selva. Viatja amb nosaltres el doctor Fernando Trujillo, director de Fundació Omatxa. Leticia es la capital del departamento de Amazonas. En ella es concentra el 50% de la población que habita aquestes terres. Ara mateix anem a agafar el ràpido cap a Puerto Nariño, a la selva, i ara mateix, com podeu veure, està plovent, esta matinada ha plogut a març. Així diuen que hi ha dos tipus de pluja, la pluja negra i la pluja blanca. Ara mateix tenim pluja blanca a sobre. Això significa que plourà diversos dies. Anoche soñé que vivía en el río, que me hablaban las sirenas y un delfín era mi amigo y los peces me pedían, por favor, cuida los ríos, quita ya esa mancha negra que a mi mundo deja frío. Cuánto quisiera hacer por mis amigos lo que piden, pero solo es que no puedo, solo muy triste que vive. Amamos el río y queremos cuidarlo. Ayúdanos, vamos. Estem navegant per el riu Amazonas. És una sensació molt estranya saber que estem navegant per el riu més llarg de tota Sud-amèrica. Que a baix nostre tenim moltes i moltes espècies. Tota una aventura. Amigo, amiga, yo les voy a decir... Ja hem arribat a Puerto Nariño, ara estem en l'estació biològica que EDC Natura Fundació Omatxa té ací en Puerto Nariño. Ací venen molts estudiants a fer els seus estudis científics, de fauna, mediambientals. Caimán negro, melanosuchus digger, 4 metros y medio. Me dio mucho trabajo. Puerto Nariño es troba a 87 kilómetros de Leticia. A més de 7.000 habitants, és la població més gran de la zona. Aquesta pròspera ciutat va ser en els seus inicis base de tràfic il·legal i comerç d'espècies salvatges. Avui s'està consolidant com la porta d'accés a la selva amazònica, amb l'ecoturisme. Rep milers de visites anuals. Aquí conviuen tres ètnies que formen el resguard indígena Ticoya. Ticunas, Cocamas i Llaguas. L'equip aprofita un descans per a fotografiar fauna i deixar que Ainhoa ens mostri les seues facultats per manejar la llanxa. EDC Natura Fundació Omatxa està impulsant el desenvolupament d'una marca comercial de farina amb denominació d'origen selvàtic, una farina gruixuda que s'extreu de la iuca. Aquest projecte s'està transformant en una font d'ingressos autogestionada per a aquestes comunitats, gràcies al desenvolupament de plantacions de iuca i la venda de la seva farina. Bueno, Fernando, ¿qué es esta máquina que tenemos aquí?
Bueno, esto es una ralladora. Generalmente en las comunidades indígenas lo que se hace es rallar manualmente la yuca. Es un trabajo muy arduo, muy difícil, donde toda la comunidad participa. La yuca es la base del sustento para la gente aquí. También es uno de los pocos productos que se venden para recibir algunos ingresos. Entonces con esta máquina se facilita el trabajo de rallado. Pueden poner ahí la yuca y mucho más rápido con una máquina van a tener todo el producto. ¿Y por qué en esta comunidad? San Juan de Tacuari es una comunidad que está en el borde del trapecio amazónico colombiano y generalmente las comunidades que están más lejos están más olvidadas del Estado, nadie se acuerda de ellas, están muy lejos. Entonces siempre hay que hacer un esfuerzo por estas personas que están lejos para acordarnos de ellas y pues tratar de traerles este tipo de colaboración. Així tenim una mostra de com la col·laboració econòmica de l'Ajuntament de Vila-real ajuda a les comunitats indígenes de l'Amazònia colombiana. Anteriorment, la comunitat indígena ja va rebre dues d'aquestes màquines ralladores que han fet possible una xicoteta producció de farina, incrementant els ingressos i afavorint el desenvolupament d'aquests poblats. Després del lliurament de la ralladora visitem el col·legi local. El personal de la Fundació va impartir als nens una xerrada ambiental perquè coneguin millor la fauna que els envolta. Com diu el nostre lema, solament es protegeix allò que es coneix, i aquests nens són el futur de l'Amazònia. La pluja no ens abandona i de retorn a Puerto Nariño podem comprovar la seva força. Cuéntanos, Fernando, ¿qué hacemos aquí? Bueno, es un proyecto para tratar de rescatar los pigmentos naturales de las comunidades indígenas acá, básicamente ticunas, yaguas y cocamas. ¿En qué consiste el proyecto? Estamos tratando de que las mujeres, las abuelas, recuperen el conocimiento de las hojas, las semillas, los frutos, de los que se saca cada uno de los colores, y queremos producir aquí un libro, un pequeño libro, que sea el testimonio de esto y que las autoras sean ellas y que de alguna manera pues, las beneficie para mantener su conocimiento tradicional. ¿Cómo les puede beneficiar? De muchas maneras, porque ya los niños y los jóvenes no se preocupan de estas cosas, entonces queda en un libro y también estos libritos, la idea es dárselos a ellas para que puedan venderlos y puedan recibir ingresos económicos también. ¿Y cómo surgió esta idea? Surgió ya hace como unos 10 años de ver, digamos, todo este proceso de fabricación de artesanías que tenían colores muy, muy interesantes y comenzamos a preguntar, bueno, ¿de dónde salen los colores? Y empezaron a explicarnos, yo creo que esta es la sexta o séptima vez que lo hacemos y es fascinante porque es un tema de biología y de química de las comunidades indígenas. El procés és molt simple. El primer que fan aquestes dones és triturar o picar diferents plantes i fruits. El huito, el achiote, la fulla de cucute. Cadascuna d'aquestes plantes donarà un color diferent, des del negre més intens al groc més brillant. Les fibres de palmell xambira se submergeixen en el líquid, que cuites a foc lent adquiriran el color desitjat.
color naranjado, achote, que lo utilizaban para la comida tradicional y pinturas tradicionales. Després de l'assecament, s'empraran per a produir artesanies. El coneixement d'aquestes plantes va més enllà del seu ús com a tint, ja que moltes d'elles són medicinals. Amb el líquid extret del fruit del guito, banyen els nens per a protegir la seva pell de malalties i picades d'insectes. Després d'un temps, la seva pell comença a tenyir-se de negre. Aquest color ho mantindrà durant un mes. Els pigments obtinguts també s'utilitzen per a la decoració de les robes tradicionals que els indígenes utilitzen en ritus i danses. Doncs bé, així acaba la nostra travessia. Han sigut uns dies meravellosos, plens de sensacions. Hem pogut conèixer l'Amazones, és una zona amb moltíssimes espècies, moltíssima fauna i flora, i on viu també molta gent sota l'ombra de la pobresa. I el meu aprenentatge principal ha sigut que per conservar la natura cal respecte, principalment, i sostenibilitat. Així que cuidem el nostre pulmó, l'Amazones. El meu cor tot és aquelles dones.